Benaguasil inicia les festes patronals en honor a la Mare de Déu de Montiel amb un ampli programa d'activitats. Divendres 25 d'agost es va realitzar la presentació de les festes a Mainara i Jorge, la seva cor d'honor, acompanyats per la claveria i la seva mantenidora. A més, s'ha celebrat la festa de les paelles, el campionat de truc i botifarra i la pool party nocturna. Este cap de setmana continuarà la programació lúdica de les festes patronals. L'Ajuntament realitza obres de millora i manteniment en el centre esportiu hidrotermal. L'objectiu és que les instal·lacions esportives estiguen en perfectes condicions per a la pròxima temporada. L'Ajuntament de Benaguasil realitza labors de pintura, neteja, manteniment i jardineria en les escoles infantils municipals. La regidora d'Educació, Rosa Cervera, està supervisant les obres. Benaguasil obté un nou taller d'ocupació, Benaguasil Sostenible 4, per a 20 persones que permetrà que veïns i veïnes desocupades es formen en especialitats d'obra i jardineria. L'alcalde de Benaguasil es reuneix amb els secretaris autonòmics del Sistema Sociosanitari, Igualtat i Diversitat, on es va traslladar la necessitat de posar en marxa el centre de dia en el municipi i van parlar sobre futures inversions socials. La Biblioteca Municipal llança la proposta 12 llibres, 12 mesos, 12 reptes per animar als veïns i veïnes a llegir i a continuar el foment de la lectura durant tot l'any. Els participants rebran un regal una vegada completada la prova anual. Benaguasil continua apostant per l'art urbà amb un mural en 3D anomenat Murfalla Project, un híbrid entre una falla i un mural d'art urbà amb una peça que s'obreix de la paret, un treball de 480 metres quadrats executat per Chaos Community.